El febrer del 2013 es creava el Consell Assessor per a la Transició Nacional per guiar el govern català en el procés cap a un estat independent. Aquest òrgan és presidit per un terrassenc, el jurista Carles Viver i Pi-Sunyer, que va ser magistrat durant 9 anys del Tribunal Constitucional, també vicepresident d'aquest òrgan, i va participar en la redacció de l'Estatut d'Autonomia del 2006. De tot això en parlarem avui al Quarto de Reixa amb en Carles Viver i Pi-Sunyer. Senyor Carles Viver i Pi-Sunyer, benvingut a Terrassa, a la seva ciutat. Moltes gràcies d'haver-me convidat, estic encantat des d'aquí. Molt bé. Tenim moltes coses per parlar amb vostè, molts temes, Tribunal Constitucional, Consell Assessor. Intentarem, en aquests 25 minuts, ser el màxim d'àgils per poder tractar el màxim de temes. Comencem, si li sembla, parlant d'aquest Consell Assessor per la Transició Nacional, que aviat farà 2 anys. Aquest òrgan adscrit al Departament de Presidència, que ha de guiar la Generalitat en aquesta transició cap a un estat propi, i hi ha 14 membres en aquest tribunal, entre ells dos terrassencs, ens sobta, vostè i el senyor Salvador Cardús, sí, que vindrà aviat com a terrassenc de l'any. Parlem del llibre blanc de la Transició Nacional, aquests 18 informes, més de 1.400 pàgines que parlen de la consulta, de les estructures d'estat, de les relacions amb Espanya, de la política monetària, de la seguretat, de l'energia, etc etc. De tot aquest any i mig, gairebé dos, i d'aquests informes, vostè quin balanç en fa personalment? En primer lloc, pel que fa a la feina feta, ha sigut una feina extraordinàriament interessant. I per nosaltres, que tots, en definitiva, som més tècnics que no pas polítics, ha estat realment molt important poder contribuir, ajudar, diríem, a aquest procés, no? Aquest procés. Des del punt de vista, diríem, de l'objecte tractat, el tema és molt complex, per suposat, i jo crec que les conclusions a les que hem arribat, per resumir-ho molt, perquè evidentment és molt difícil resumir 1.400 pàgines en un minut, per resumir-ho molt, la gran conclusió és que aquest és un procés complicat, és un procés difícil, però és un procés perfectament possible de tirar endavant. Tant des del punt de vista que això ens ho han posat molt complicat de poder ser consultats sobre què volem pel futur de Catalunya, com finalment si la decisió del poble de Catalunya fos favorable a la independència per construir un estat propi independent. Això es pot fer, però malgrat que és difícil. Un cop elaborat aquests 18 informes en aquest any i mig llarg, que suposo que també deu haver sigut complex amb aquestes 14 persones d'arribar a acords, actualment quina feina té encomanada el Consell? Quin recorregut té? Bé, el Consell per la Transició Nacional continua funcionant. Evidentment, som Consell Assessor per la Transició Nacional. La Transició Nacional no ha acabat, per suposat. Estem en ple camí. I per tant és lògic que nosaltres continuem treballant. I la feina continua sent fent informes, els informes que ens demani el govern, i informes que puguem nosaltres, a iniciativa pròpia, creure que són interessants pel govern, pel govern que sigui, i en definitiva després també a través del govern, pel Parlament, i per els que siguin interessants des d'aquest punt de vista d'anar impulsant la Transició Nacional. Per exemple, és possible que es pugui analitzar o fer un primer balanç del que hem fet fins ara, sobretot de cara a la comunitat internacional, explicar que hem intentat per totes, a través de tots els mitjans, de manera pacífica, democràtica i buscant sempre l'acord amb l'Estat, hem intentat això, la consulta, que ens deixessin comptar, saber quanta gent està a favor de les diverses opcions que es plantegen. Vostè parla ara de la comunitat internacional. Creu que s'està donant prou importància al procés català? Hi ha un cert silenci? O què és, que estan a l'expectativa? Sí. S'esperava potser una resposta més favorable? No, jo crec que no. Hauria sigut ingenu pensar que la comunitat internacional estaria absolutament a favor d'aquest procés, no? El que s'ha aconseguit, això sí, d'entrada i de forma clara i contundent, s'ha aconseguit posar el tema català a l'agenda internacional, això és un fet, i després es constata una cosa que, com dic, jo crec que intuïm tots, que aquest és un procés a fora del qual no tenim, o que ens doni un recolzament, un suport clar, no tenim cap estat gros, però per altra banda, quan parles amb gent
del món de la diplomàcia, no? Representants d'aquests estats, ambaixadors, tal, que passen per aquí a Catalunya sovint, i quan parles amb ells, la constatació de que amb ells ara això no els interessa, aquest procés, però que si això tira endavant es posarien a negociar i a parlar, i en definitiva, que és l'important, a reconèixer el nou estat, això jo crec que és una constatació. La comunitat internacional és molt pragmàtica, molt pragmàtica. No? I en aquest moment, ni des del punt de vista dels estats europeus, ni més en general, ho veuen d'una manera, diríem, absolutament favorable, però, insisteixo, són pragmàtics. No? Veiem ara imatges de la consulta del 9 de novembre. De fet, la consulta és un dels tres eixos, dels tres grans eixos d'aquest llibre blanc, juntament amb les relacions amb l'Estat i la comunitat internacional i amb les estructures d'Estat. La consulta es va fer, creu vostè que es va fer com s'havia demanat des del Consell Assessor? La consulta es va fer com es va poder i al final va servir per solucionar un problema polític molt greu. És evident que aquest va ser el primer informe que vam fer, el vam lliurar el juliol del 2013, per tant ja feia bastant de temps, i aquests informes no poden preveure totes les contingències que es poden produir al llarg d'aquest procés. No? Llavors, és cert que en aquest procés apareixeran problemes de recorregut que no estaven previstos en aquests informes i que el govern de torn haurà d'improvisar sortides per solucionar problemes. I aquí teníem un problema molt gros. Quan ens van prohibir i ens van suspendre la consulta del 9N a través de la llei de consultes no referendàries, si no s'hagués pogut fer aquesta consulta, la frustració que s'hagués creat entre molta part de la població catalana hagués sigut molt gran. No? I, per tant, encara que no estava previst, entenc que, i els resultats així ho confirmen, entenc que va ser una bona opció. Amb el resultat vostè n'està satisfet, no del resultat numèric, sinó de la participació i del ressò internacional. Absolutament, sí. Jo crec que vam donar una imatge a la comunitat internacional, aquesta a la que ens dirigim en gran part en tot aquest procés, en aquesta fase, ho estem fent en gran part també de cara a la comunitat internacional. Jo crec que va veure que aquí, que això no era un invent d'uns quants, com s'estava dient, i encara es diu des de Madrid, sinó que aquí darrere hi ha tot un moviment social extraordinari, i això va quedar palès. I que això ho fem, això com deia abans, no? Respectant la democràcia i de manera totalment pacífica. Aquest llibre blanc, aquests 18 informes, contenen diversos aspectes sobre la seguretat, dèiem l'aigua, la hisenda pròpia, etcètera, etcètera. Troba a faltar, o creu que s'ha de produir algun debat de tot aquest, del contingut d'aquest informe? Aquest informe, vostè és un consell que assessora la Generalitat, però evidentment hi haurà divergències de la manera com ha de ser l'Estat en matèria de seguretat, etc. Aquest debat, quan ha de venir? Si és que ha de venir? Sí. Nosaltres no hem entrat pròpiament a dissenyar o contribuir a dissenyar les polítiques públiques que s'han de portar a terme un cop aquest Estat independent comencés a funcionar, si aquesta fos la decisió de la majoria dels ciutadans de Catalunya. Nosaltres ens hem mogut en un estadi previ. Els nostres informes arriben fins al que podríem dir els 6 mesos primers d'un estat propi, no? El que hauria de fer durant aquests 6 primers mesos. Però no hem entrat, per exemple, a dir quines haurien de ser les polítiques energètiques, les polítiques fins i tot de seguretat, si hem d'entrar a l'OTAN, si hem d'entrar, etc. En això no hi hem entrat perquè creiem que això ho ha de decidir el Parlament i el govern que surtin d'unes eleccions un cop aquest estat independent ja comenci a funcionar. Però és cert que en algun moment això s'haurà de començar a debatre, no? Però, i per això, evidentment, no corresponia, enteníem nosaltres, el Consell Assessor, que és un òrgan més tècnic, és més propi dels partits polítics. Però sempre veient que són dues fases que no es poden separar del tot, però que no són exactament el mateix. Una cosa és que nosaltres el que volem prioritàriament d'entrada, de moment, és tenir un estat propi i després ja decidirem les polítiques que hem d'adoptar. És a dir, jo no condicionaria, ja parlant en nom propi, no condicionaria la voluntat de tenir un estat, a dir, però si aquest estat no és un estat, per exemple, que és un estat ecologista, desarmat, desnuclearitzat i tal, llavors no vull l'estat. No, jo vull un estat propi i vull que sigui, les seves polítiques siguin les que decideixi la majoria en tot moment. No?
entenc que les coses no es pot fer un tall precís, és a dir, escolta, ara només parlem de volem un estat sense dir com el volem, entenc que no és així, però que són dos moments en què s'han de tenir una mica separats. Fa just un any d'aquella fotografia les quatre formacions polítiques que donen suport a la consulta van fer aquella presentació oficial de la pregunta i la data. Estem un mes i mig més llarg després de la mateixa consulta. Té una mica la sensació que s'ha encallat el tema o que no s'està avançant? No, tinc la sensació de que aquest procés s'està fent bé, raonablement bé, com solem dir, que en tot aquest procés hi ha moments en els que sembla que s'atura i que hi ha divergències, però això és perfectament normal, i que aquests moments en els que sembla que hi ha divergències i no es posen d'acord els partits, sempre fins ara han acabat amb un acord. Va acabar amb un acord el tema de la pregunta i la data, que semblava impossible, i al final es va fer l'acord. Uh-huh. Després, el tema del 9-9-N, també va haver-hi un gran aldarull, tal, al final va haver-hi un acord. Jo per això sempre dic que això, aquest procés, l'hem de valorar una mica més en perspectiva, no? I no posar el focus tant en el moment en què, lògicament, hi ha divergències entre els partits, perquè hi són i hi han de ser, i això és perfectament normal, però en aquest moment no cal posar el focus. Posem el focus en el moment que comença la polèmica i en el moment en què arriben a un acord, que és el que ha passat, no? Perquè si no sembla que, en fi, comencem entrant a les pors, que ens comencen a entrar tots els catalans, normalment en aquests casos. No? Però no em negarà que estem en un clima clarament preelectoral. Fa tres setmanes el president Artur Mas feia la seva conferència, fa dues setmanes Oriol Junqueras, la setmana passada el Miquel Iceta, aquesta setmana Joan Herrera i el Carme Forcadell. No tenen mica la sensació que ja tothom va cap a la seva banda? No. Jo crec que posen accents diferents en un procés que jo crec que tots ells, tots aquests partits, veuen que ha de ser en gran part unitari, el que passa que cada un hi posa el seu accent. Em sembla perfectament normal i estic convençut de que com ha succeït en les altres fases d'aquest procés, al final arribaran amb un acord. Per tant, per això jo quan em pregunten i tal, què opines sobre aquesta cosa concreta, jo dic, ara hem de deixar parlar en els que estan negociant. El consell assessor té alguna preferència, tema llista unitària, conjunta, o aquí no s'hi va posar? No hi vam entrar. No, això. La data de les eleccions, per això sí que creu el Consell que s'ha d'avançar ja, o es pot esgotar la legislatura? Home, això tampoc no s'hi entra. Tampoc hi vam entrar, perquè parlem del primer, aquest és el que analitzem aquestes qüestions, és el primer. En quant a la data en la que s'ha de fer les eleccions aquestes que en diem plebiscitàries, no, això no hi vam entrar. El que sí que vam dir és que si fallaven totes les vies legals existents, l'única solució era anar a aquestes eleccions que en diem plebiscitàries, no? Que són eleccions, com tothom sap ara ja, que convoca el president de la Generalitat com unes eleccions normals i que alguns partits polítics les converteixen en plebiscitàries en la mesura en què posen els seus programes electorals, si vostè em vota a mi, quan jo arribi al Parlament, iniciaré el procés per crear l'Estat independent. No? Es parla per això d'una possible llista unitària, d'alguns partits la defensen, altres no, intentar eliminar sigles i molta personalitat pública, la societat civil, etc. Vostè s'hi veuria en aquesta llista única? Jo, aquesta és una pregunta molt complicada de respondre. Pot contestar-la o no, eh? No, evidentment. Bé, d'entrada, jo vaig fer 65 anys aquest setembre, de manera que ja puc estar jubilat. Ara bona. Entenc, gràcies. Entenc que ha de començar a passar gent jove i amb noves idees i amb molta empenta. No? I, per tant, s'ha de deixar passar la gent. No? En qualsevol cas, evidentment, si ho demanes, s'ha de pensar. No és una cosa que puguis dir sí o no d'entrada. No? Bueno, es va deixar clar que seria per 18 mesos, eh? Només no seria per tota la vida. No, però és cert que malgrat que siguin 18 mesos, és un període històric molt important aquest, i s'hauran de prendre decisions molt, molt importants. No? Aquestes darreres setmanes i aquests parell de mesos, els partits polítics estan adquirint molta importància. La societat civil ha quedat una mica, que és la que havia impulsat o donat més força al procés, ha quedat una mica en segon terme. Estem aquí gràcies a la societat civil? Sense la societat civil els partits no haurien tirat de la corda? Sí. Jo no sé si la societat civil està a segon terme.
Jo crec que està molt a la seva posició. Jo crec que aquest procés, evidentment, no s'hagués pogut fer sense la societat civil, però tampoc sense els partits polítics. I la gran... Jo crec que el que ha sorprès més també la comunitat internacional d'aquest procés i el gran valor, la gran força d'aquest procés és precisament que es combinen bé aquestes dues forces, no? I això és la clau de l'èxit, no? Es combina bé la societat civil mobilitzada a través d'unes organitzacions socials fortes i que saben molt bé el que fan, però que i uns partits polítics que estan donant suport en aquest procés, i que entre els dos, entre societat civil i les institucions públiques i els partits polítics, hi ha una gran sintonia. Fins ara no s'ha trencat, i aquí està la nostra força, no? I jo crec que això s'ha de mantenir, això no es pot trencar, no? Vostè és especialista, em sembla, si no sé si em puc atrevir a dir-ho, en ordenació territorial. Ho dic bé? Sí, en temes d'organització del poder. Organització del poder, exacte. Vostè veu una sortida amb la relació amb l'Estat? És a dir, estem en una situació que sembla que el diàleg està bloquejat, i veu realment una possibilitat de que es tornin a seure en una taula? Jo crec que en algun moment és possible que això es produeixi. Jo crec que en algun moment és possible que l'Estat espanyol se n'adongui que, inclús pels seus propis interessos, li surt a compte negociar, fins i tot, encara que sigui, la sortida de l'Estat. Arriba un moment en què si això tira endavant, pot posar un exemple que no es produirà, no?, de laboratori. Un Estat que veiés que amb unes eleccions plebiscitàries guanya com a opció per al 90% dels vots l'opció independentista, algú de l'altre costat suposo que dirà: escolta, això és imparable, això no ens hi podem posar, negociem, perquè si no ens sortirem perdent tots. No? Evidentment, aquest és un escenari no previsible, però com a exemple de que en algun moment això es pot desbloquejar. No? Des d'aquest punt de vista de la negociació, en el supòsit que guanyés una majoria independentista. Des del supòsit de negociar terceres vies, etc., jo, tal com està, ho veig molt complicat, perquè diuen el procés independentista és impossible. És complicat, necessitem gent a darrere, una majoria molt qualificada a darrere que doni suport. Ara, és que l'altre, jo encara el veig més difícil. El que ens arriba de propostes és o zero, o el que arriba és, parlant ja també en nom meu i de ningú més, per mi insuficient, en quant al contingut. I a més hi ha una altra cosa que la gent potser no ho té en compte de moment: les garanties. El problema de les ofertes de la tercera via no és només què és el que ens ofereixen, que és molt poc, jo crec que per la majoria dels catalans no és suficient encara, sinó com ens ho garanteixen. Que si fem ara un nou pacte, encara que ho portéssim a la Constitució, això qui ens ho ha de garantir? Un tribunal constitucional? Aquest és el gran tema, no? Aquesta setmana es torna a parlar de França, d'aquesta reorganització territorial que passaria de 22 regions a 13, en el cas de Catalunya Nord s'agruparia Mitjà, Pirineus i Llenguadoc del Rosselló. Un tipus de fusió de regions o comunitats autònomes seria possible a l'Estat per tal de donar potser més autonomia a les històriques i les altres que quedessin amb una mica de, com un segon terme? Això seria possible? Sembla, en teoria, són dues coses diferents. Una cosa seria unificar comunitats autònomes per fer-ne menys, i l'altra cosa és que totes tinguessin les mateixes funcions, el mateix poder, no? Unificar això, per mi el gran problema de l'Estat de les autonomies va ser aquest, no tant el que fer per a tots, el que tothom tingués els mateixos poders, quan el fraccionament amb 17, que el fraccionament amb 17 volia dir que n'hi ha 7 o 8 que no arribaven pràcticament, que no calia, no necessitava, que no podien gestionar, no podien tenir autonomia política pràcticament, no? I aquest va ser el gran error. No era un error no volgut, era volgut, no? I després la idea d'igualtat també, no? Unificar comunitats autònomes és dificilíssim. Això van intentar l'última reforma els alemans, hi havia propostes ja molt serioses i no van poder. Ells tenen estats també molt, molt petits i no van poder. I la idea de que hi hagi comunitats autònomes amb més poders també és molt difícil, perquè està la cultura aquesta de l'emulació, no? El que té Catalunya també ho han de tenir les comunitats autònomes, això és molt fort, no?
Ara no és descartable que poguessin fer una proposta, però jo ho veig molt complicat, molt complicat. Vostè va participar, ho dèiem al principi, a la redacció de l'Estatut del 2006. Va ser traumàtic? Estava una mica decebut de com va acabar tot? Jo possiblement ja soc dels pocs que continuo defensant aquell procés, no? Però jo crec que s'havia de fer. Jo crec que una societat que porta 30 anys dient no tinc prou poder polític, no tinc reconeixement nacional, malgrat que sóc una nació, tinc un finançament injust, arriba un moment que ha de dir, escolta, i m'aturo i plantejo aquí ja un canvi en profunditat, perquè no pots estar 30 anys queixant-te i no fent res, no? S'havia de fer alguna cosa. No es podia intentar la reforma de la Constitució perquè no hi havia majories. I en canvi, jo crec que jurídicament, i encara ho continuo sostinguent, es podia haver fet una reforma, una reforma a fons de la nostra autonomia a través d'una reforma de l'Estatut d'Autonomia. I jo crec que això va servir com a revulsiu. En primer lloc, perquè jo sostinc que la sentència no ens va fer perdre massa poder polític en quant a competències ni en quant a finançament. Ens va deixar tal com estàvem, amb llengua vam perdre algunes coses, però tal com estàvem, però va servir perquè els ciutadans i ciutadanes de Catalunya veiessin que l'autonomia que teníem era una autonomia molt petita. I per tant, això va servir. I després, clar, després de la sentència va quedar clar que aquest era una via tancada. No? Ens queden 4 minuts. Si li sembla, parlem del Tribunal Constitucional, òrgan que vostè va vicepresidir durant 3 anys i va ser-ne magistrat durant 9 anys. Com ho veu ara? Ha canviat molt? Quan veu el Constitucional, els pronunciaments que fan, el sobta? El decep? No em sobta en el sentit de que... La qüestió és complicada d'explicar. En el sentit que la Constitució es pot interpretar de moltes maneres. No? Llavors, es pot interpretar de moltes maneres perquè els articles de la Constitució són normalment clàusules molt obertes que admeten interpretacions que incorporen valors, incorporen fins i tot ideologia. Llavors, els jutges que van allà, evidentment, si tenen una ideologia, des d'aquest punt de vista que estem parlant, més favorable a la centralització, a un estat més unitari, interpreten aquestes normes, diríem, les lleis, per exemple, i la Constitució, la interpreten des d'aquest punt de vista més centralista. Per tant, està fent el paper que fan molts tribunals constitucionals, el que passa que és cert que hi ha una majoria, des de fa temps, de magistrats que tenen aquesta visió més centralista, sí. Però li sembla que és possible recuperar el paper d'aquest tipus de tribunals com a òrgan arbitrari que realment és imparcial? Costarà trobar recuperar aquesta confiança? Costarà perquè jo crec que els partits polítics no assumeixen l'esperit de la llei orgànica del Tribunal Constitucional, que quan reclama majories molt qualificades per nomenar els magistrats està dient que cada un d'aquests magistrats ha de tenir el recolzament no del seu partit que el proposa, sinó de tots els partits, la majoria dels partits que hi ha en el Parlament espanyol, cada un d'ells. I el que fan és, el que els italians diuen la lotització, se'ls reparteixen, diu jo en poso dos i aquests tu no me'ls boicotegis, tu posen dos que jo tampoc te'ls boicotejaré. Llavors el que s'hauria d'intentar és que els quatre, que renoven cada 3 anys, se'n renoven 4, els quatre tinguessin el recolzament de tots els grans partits. No? I per suposat també el recolzament dels partits d'àmbit territorial. Des d'aquest punt de vista no sóc optimista. Ens queda molt poc temps. Però no volem marxar encara sense parlar d'un altre institut, d'un altre òrgan que vostè presideix, que és l'Institut d'Estudis Autonòmics. Expliqui'ns una mica què fa, perquè és un òrgan del qual se'n desconeix bastant. Què fa, què es dedica? Fem essencialment això, estudis comparats d'això de federalisme, d'autonomia. Ara estem naturalment també analitzant temes de secessió, processos de secessió, etc. I el que fem essencialment, tenim dues vessants, no? Atenem les sol·licituds que ens fa el govern de la Generalitat, perquè depèn del govern de la Generalitat, que ens demanen també informes, ja més concrets, no els informes del Consell Assessor, informes concrets sobre qüestions determinades, i essencialment jurídics. Però a banda d'això, tenim la vessant, diríem, de recerca i publicacions. Fem seminaris, publiquem llibres, promovem recerca, fem recerca nosaltres també. Ara hem analitzat, per exemple,
tot el tema això de les duplicitats, no? que l'Estat està dient que ens dupliquem, que estem fent el mateix a les comunitats autònomes i l'Estat. Hem fet un treball, jo crec, seriós i ens ha portat molt de temps i hem demostrat que sí que n'hi han de duplicitats, però no perquè les comunitats autònomes estiguin fent coses que no els hi corresponen, coses que corresponen a l'Estat, sinó que ens estem duplicant perquè l'Estat està fent coses que corresponien a les comunitats autònomes. Un apunt molt, molt breu. Vostè està també president del Tribunal Constitucional d'Andorra. Magistrat, sí. Em sembla que durant 8 anys, fins aquest 2014. Sí, sí. La realitat és molt diferent allà, m'imagino, no? Molt, molt ràpid, eh? Des del punt de vista diríem, dels assumptes que té el Tribunal d'Andorra, són exactament els mateixos o molt semblants als de l'espanyol. Té recurs d'emparament, els ciutadans poden demanar al Tribunal Constitucional emparament pels seus drets fonamentals, tenen fins i tot conflictes de competències entre l'Estat i les parròquies, tenen també el control de la constitucionalitat de les lleis. Des del punt de vista jurídic és exactament el mateix i la mateixa complexitat. Allà, si tu tens un conflicte entre llibertat d'expressió i dret a l'honor, tant és que sigui un conflicte que sigui plantejat en un estat molt gran que en un estat petit. No? Jo crec que és un organisme que ha funcionat bé a Andorra i jo crec que els andorrans estan contents. Els hi és també una carta de presentació a la comunitat internacional com organisme que culmina l'estat de dret a Andorra. Sí. Per acabar, com a president del Consell Assessor sobre la Transició Nacional, veu la independència, un estat independent, per quan la veu? Això és molt difícil de dir. Això és molt difícil de dir. Però el disseny que s'havia fet una mica des del Consell Assessor per la Transició Nacional anava una mica en la línia que va presentar el president Mas. No? Les dues fases, no? Una primera fase en la que es proclama l'inici del procés per construir l'estat propi, i en aquesta fase vas ja acabant de perfilar i començant a construir ja de manera clara les estructures d'estat. I nosaltres també apuntàvem que en el cas d'Escòcia això havia portat 18 mesos. Ells s'havien plantejat fer-ho, millor dit, amb 18 mesos. No? Nosaltres dèiem, possiblement això no podrem estar tant de temps com 18 mesos, però necessitem un cert temps per preparar aquestes estructures d'estat. I després ja comença la segona fase, que és ja pròpiament començar a fer la declaració d'independència. Acabem ara sí, no van sense dir comentar que vostè va ser Creu de Sant Jordi el 2003, també Premi Justícia de Catalunya el 2002, la Gran Creu de l'Orde d'Isabel la Catòlica el 2004 i el 2005 l'Orde del Mèrit Constitucional com a magistrat emèrit del Tribunal Constitucional. Que va bé dir-ho. Ha estat bé? Ha estat a gust aquí? Magnífic. Porto de Reixa, en recorda vostè de quan era petit? Ara no, sabem que no viu aquí a Terrassa, viu a Barcelona. En recordava algun? De Quarto de Reixa, en recordava algun? Sí, i tant. Recordava, per exemple, el carrer Sant Pere, el meu pare tenia el despatx d'advocat a casa unes ties meves i tenia la Reixa, sí. I anàvem al vespre, sovint, a veure passar gent des de la Reixa, sí, perfectament, perfectament. Doncs és el que fem aquí des d'aquesta finestra, també veure com passen els cotxes. Senyor Carles B. Bisonyer, moltes gràcies per ser aquí. Feia molt temps que volíem que estigués aquí per comentar-nos com a terrassenc com està vivint tot aquest procés. Moltes gràcies de nou i el anirem seguint fins ben aviat. Moltíssimes gràcies. Ara ja conec el camí, ja vindré més. Molt bé. Convideu. Moltes gràcies. I a vosaltres, doncs, ens retrobem la setmana vinent, just abans de Nadal. Parlarem amb un altre terrassenc de l'any, ens en queden dos. Parlarem amb en Joan Martínez, escultor, actor i pessebrista. Fins aviat, bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu.